Ara farà alfajores, un dolç que es troba gairebé a tot Llatinoamèrica. Probablement tenen l'origen en la colonització espanyola primer i després en la migració andalusa posterior. Era un aliment que es podia conservar bé durant un viatge tan llarg en vaixell. De tota manera, entre aquell alfajor andalús, empeltat del llegat àrab, i el que veiem fer ara, no hi ha pràcticament coincidències. Les barreges culturals i gastronòmiques han fet que aquell caneló farcit dels inicis s'hagi convertit en una mena d'entrepà de dulce de leche, també un clàssic entre els productes llatinoamericans. La pasta dels alfajores l'ha feta amb mantega, sucre glacé i ous. Després hi ha afegit farina de blat, midó de blat de moro i llevat. Quan els ingredients han quedat lligats i sense pastar-ho, ho ha aplanat, n'ha fet les porcions i ho ha enfornat. Un cop cuites i fredes, agafa aquestes galetes de dues en dues i les ajunta amb el dulce de leche. Finalment, les acaba de preparar fent-ne rodar les vores per sobre de coco ratllat.